De baix a mar estant, l'espectacle que se'm presenta cada matí. La noble finestra em guareix gairebé tant com la mà esquerra de Monk. Lenta, precisa, a vegades dissonant, però sempre la White. Diries que cada nit un exèrcit de pintors, fusters, tramoies, il·luminadors, déus amb les seves eines sagrades, han treballat sense descans per fer-nos un decorat nou. El mateix escenari de sempre, amb el seu cel i el seu mar, però tan diferent el d'ahir i el de demà. Llum, color, textura, ritme, olor. Tenim, doncs, l'escenari on començar un nou dia, que aviat esdevindrà drama, comèdia o sainet ensopit, depenent de qui escrigui el poema, l'atzar, el destí o la nostra magansada. Els actors aniran sortint per sorpresa, trencant l'ordre establert, per no sé qui, no sé quan. Diran el seu paper de memòria i després faran un mutis per l'esquena sense adonar-se ni tampoc que la revolució només va embrutar les parets i els pobres encara són més pobres i els rics encara són més rics. En els entractes, Thelonious tocarà com si fos un altre déu que arriba tard, fent olor de fum, ginebra, son i derrota. Cada nota, però, quedarà clavada. El vellut vermell de la butaca per sempre més. I ja res mai no serà igual. Ni les barques, que a punta de dia ja fa hores que han partit de port, ni les seves llumetes, estels de mar, mirall del cel, ni tan sols la lluna que se les mira embadalida, mentre el pianista sembla somriure sorneguer. Caurà la nit, fosc, taló.